és una vivència contínua que costa a vegades de pair, costa trobar aliats, ara comencen a sortir associacions, però clar, trobes que ni els teus pares ni ningú té cap informació i és una mica difícil, no? Però bueno, t'acostumes, portes una vida com la d'abans. Jo com a mínim ja et dic que miro de seguir fent les mateixes activitats, no em limita res, l'únic que tinc una medicació, un control, com qualsevol altre té una visita a l'especialista cada any o cada mes. A veure, si jo trobés que un mitjà de comunicació que no té cap rigor, que no és seriós, sensacionalista, dic, fa un titular, doncs això no em provoca res, però si en un professional, periodista de prestigi, doncs pel que sigui, estan parlant d'una persona o de política, de terrorisme, de qualsevol tema d'aquests durs i surt l'expressió malalts mentals, doncs clar, jo dic, jo no provoco cap perill, ni cap risc, ni res. Una cosa molt senzilla és no associar un trastorn amb violència, que és el que sol passar, que el terme salut mental ve associat a successos, a crims. Ja sabem que la feina del periodista és estressant, té molta pressió i és complicat, no? Segons com, doncs no tens temps d'aturar-te, però que sàpiguen que si tenen algun dubte, que hi ha l'assessorament, que estem sempre disposats a parlar amb ells i ja et dic que a poc aquesta visió sigui més acorde a lo que és la realitat. Què hem de fer? Hem d'estar silenciats, callats, hem de donar-nos a conèixer, hem de ser valents i explicar a la gent que en veritat tampoc té molta informació, el que li arriba és una distorsió bastant gran, arriba a la televisió, als mitjans o titulars sensacionalistes que potser no donen una visió fidel del que som. I és un col·lectiu que cada cop va creixent, més gent pot tenir un diagnòstic i no ens hem d'amagar.